l'exercici d'improvisació el que farem és utilitzar l'escala pentatònica. L'escala pentatònica és aquella escala que únicament utilitza 5 sons. Fins ara havíem utilitzat escales de 7 sons diferents, sí? Però l'escala pentatònica el que fa és eliminar de l'escala major el quart i el setè grau. I així queda una escala que és do, re, mi, sol, la. Elimina el fa i el si. Bé, doncs l'exercici que hem de fer avui serà el següent. Us heu d'inventar una resposta a la pregunta que jo us faci musicalment. Només podem fer servir les notes de l'escala pentatònica de do. Do, re, mi, sol, la. Si us fixeu a la partitura, hi ha dos compassos on hi ha una melodia i d'altres dos que estan en blanc. Els que estan en blanc, vosaltres us haureu d'inventar un motiu melòdic amb el mateix ritme que la pregunta que jo us faci. És a dir, negre, corxera, corxera, negre, negre. Us heu d'inventar 4 pulsacions, 2 compassos de 2x4. Preparats? Sol, sol, la, sol, sol. La, sol, mi, sol, sol. Do, re, mi, sol, la. Mi, la, sol, mi, do. Espero les vostres respostes!